La primera i meva intervenció està situada bàsicament, o té per objectiu situar quina és la situació a casa nostra. No? L'absència de classes i la desvinculació escolar no és un fenomen nou, però sí que és veritat que estem davant d'un nou escenari que planteja nous interrogants, sobretot per l'impacte que tindrà la crisi econòmica i social sobre les noves condicions de l'escolarització d'una part de joves, aquells particularment afectats per la bretxa digital, però també aquells que ja tenen una trajectòria de desafecció escolar. La situació a casa nostra, per tant, no és nova i voldria fer una mica de repàs d'on estem. No? La primera qüestió potser a considerar és el paper del Departament d'Educació respecte a aquesta temàtica. Podríem dir que des de fa 5 anys, pràcticament, el Departament ha incorporat alguns requeriments als centres educatius en relació a l'absentisme. Per exemple, la introducció d'un sistema d'indicadors, la introducció d'un indicador sobre absentisme de l'alumnat que recull la informació sobre les absències no justificades de més del 5% d'hores lectives al trimestre, en etapes obligatòries i postobligatòria. Això alguns centres ja ho venien fent, però ara hi ha un requeriment de recull al respecte que obliga també a un registre, en principi, més sistemàtic del fenomen. També s'ha introduït demandes en relació a el que són els plantejaments pedagògics i organitzatius del centre i algunes intervencions també estan pensades per ser recollides en el que serien, diguem-ne, les documents, diguem-ne, de centre. Tot i així, hi ha poques intervencions destinades a la reincorporació i a l'acollida, cosa que actualment és un tema com de primera magnitud, perquè estem parlant de com acollim l'alumnat després de 6 mesos de confinament, però sobre l'alumnat absentista, que també ha tingut ruptures al llarg del temps, estic referint a l'alumnat que ja venia en trajectòries absentistes, el tema de l'acollida i la recuperació ha estat insuficientment abordat. D'altra banda, la nostra realitat posa de manifest una llarga trajectòria per part del món local de protocols d'actuació per a reducció de l'absentisme, però també és cert que les experiències de corresponsabilitat no són generalitzades. En alguns municipis, en alguns territoris, o vinculats a plans educatius d'entorn o altres programes, diguem-ne, projectes educatius a nivell local, hi ha un cert abordatge, però no és una realitat generalitzable. En general, hi ha vist una cosa que em sembla que és molt important. Normalment els protocols d'absentisme fins ara majoritàriament estaven vinculats al retorn, és a dir, a plantejar com detectar la situació i com intervenir des del sentit de fer tornar l'alumne absentista al centre, però com deia, sense plans d'acollida i sobretot molt desvinculat del que són els programes de millora de l'èxit i desvinculat també dels plans educatius a nivell local. I sembla que aquest és un dèficit important que posar sobre la taula. L'altre element molt important, que també tot i totes coneixem, és que l'absentisme escolar es dona, diguem-ne, de manera molt desigual tant en funció dels perfils socials, no, de l'alumnat, com sobretot també des del punt de vista de lo que és la desigual concentració de problemàtiques en els centres. Com ja sabem, els centres d'alta complexitat són els que acostumen a tenir més problemàtica d'absentisme. I això és un efecte, evidentment, de la segregació escolar que es tradueix en una desigualtat d'oportunitats educatives. Un altre element important, els 6 elements a destacar, seria el fet de que els centres tampoc no registren tots amb els mateixos criteris, malgrat que tenen, diguem-ne, aquest requeriment per part de l'administració educativa, no tots registren amb els mateixos criteris l'absentisme o no tots ho fan amb el mateix rigor. I aquí entra un altre element que juga un rol, que és les cultures de centre. La cultura dels centres de primària, evidentment, són molt diferents de les cultures de centre de secundària, però també dins dels mateixos centres trobem centres que tenen pràctiques més proactives davant del fenomen i altres centres que, en canvi, tenen pràctiques més aviat reactives. La secundària acostuma a ser freqüent, molt vinculat també al reglament de, bueno, a lo que seria les normes de funcionament i el reglament de centre. En general, per tant, veiem que hi ha més mesures reactives davant de l'absentisme regular i les situacions cròniques que mesures orientades a la prevenció. I més èmfasi també en les intervencions en la secundària que a primària. L'educació infantil és una etapa que en general, sobre la qual en general es treballa poc, potser perquè la prevenció està molt poc present en les actuacions. Primen també les orientacions molt centrades sobre l'alumnat i sobre la família i menys centrades sobre els factors escolars i els factors comunitaris. I això també s'associa molt a una manera de veure l'absentisme des de la cultura del alumnat handicapat o amb dèficit, no, cultural o social. Els centres, els pocs centres que tenen la figura de TIS o educador social, sobretot centres amb entorns d'alta complexitat, són els que apliquen els circuits de manera més àgil i més rigorosa. Però també és veritat que a vegades es pot caure en una certa delegació, per dir-ho així, no, o relegació
de la problemàtica justament en aquests perfils professionals, quan de fet, potser, després en parlem, s'hauria de sacsejar també tot el centre. I per últim, assenyalar que el recurs a la sanció administrativa, que potser en altres països és bastant freqüent, a casa nostra no és molt usual, es queda circumscrita bàsicament a situacions de vulneració extrema i de vulnerabilitat dels drets de la infància i de l'adolescència. I també és veritat que és un recurs, com després comentarà la meva companya, que habitualment acostuma a ser poc eficaç. Bé, aquests serien els 10 punts sobre els quals jo voldria situar el marc, diguem-ne, per començar aquest debat de la situació a casa nostra.